Quan Joan Roís de Corella edita el Cartoixà, a finals del segle XV, és ja una figura importantíssima dins de la València tardomedieval. Ell és un dels pocs mestres de teologia de la ciutat, apenas hi havia una quinzena, i no només això, sinó que el seu ascendent en les lletres era reconegut per tota la ciutat. Recordem que després de l'anomenat període de silenci, entre l'any 1463 i 1469, Joan Roís de Corella ocupa tota la seva vida en un únic objectiu, que és intentar convertir els fidels valencians. Per això utilitza diversos mitjans. Tenim testimoniat al llarg del temps, al llarg d'aquest període, des de l'any 1470 fins que mor, el 1497, en què Joan Roís de Corella predica. Per tant, té una fama immediata de predicació entre els valencians. D'acord? I, evidentment, també trobem durant aquest període una sèrie d'obres que tenen la mateixa finalitat, que és la que acabo de comentar fa un moment. Tenint en compte l'objectiu de Joan Roís de Corella, a finals de la seva vida intenta llegar als valencians del seu moment i a nosaltres, valencians de futur, una última obra. Quina és aquesta última obra? El Cartoixà. El Cartoixà s'ha considerat tradicionalment una traducció de la Vita Christi de Ludolf de Saxònia. La Vita Christi és un dels exemples del que s'ha anomenat manual de meditació, que són una sèrie d'obres destinades a cristians de qualsevol condició amb la finalitat d'oferir-los unes lectures alhora bíbliques i unes interpretacions de caràcter ortodox. Els manuals de meditació s'organitzen a través d'un esquema que sempre és el mateix. Tenim la lectura bíblica, després tenim la meditació, la contemplació, la conformació en certs casos i després l'oració que actua com a aglutinador de tot el procés. Justament en la meditació és on trobem aquesta profusió de glosses, d'interpretacions ortodoxes, de tal manera que intenten oferir un camí segur al cristià que està llegint-lo, que està llegint, per tant, aquest manual de meditació, en la seva lectura bíblica. Teniu en compte que estem parlant també d'una situació en la qual la majoria d'obres podien circular ja traduïdes, d'obres de traduccions bíbliques, m'estic referint, podien circular ja traduïdes sense cap tipus de glosa. Aleshores, el que s'intenta, sobretot per part de l'ortodòxia i de determinats ordes religiosos, també els cartoixans, en aquest cas, és justament això, oferir una ferramenta, una eina que permeta una lectura bíblica sempre dins de l'ortodòxia. Aquesta ortodòxia es respecta sempre per mitjà de la inclusió de glosses en la part de meditació. Glosses, sobretot, de pares de l'Església, però també de teòlegs altmedievals i baixmedievals. Tenint en compte la tasca literària de Joan Roís de Corella, tant en l'obra profana com en l'obra religiosa, una tasca de reestructuració, de reformulació dels models que ell té. Per tant, entenent que aquest és el seu model de treball, és a dir, agafar un text ja conegut i refer-lo, Joan Roís de Corella pren aquesta traducció de la Vita Christi del monjo alemany, Cartoixà, Ludolf de Saxònia, i la refà. Ell crea, per tant, la seva pròpia adaptació de la Vita Christi. Ja hem demostrat en diversos estudis que la Vita Christi no és una mera traducció que el Cartoixà no és una mera traducció de la Vita Christi, sinó que Corella el que fa és adaptar-la d'eixa situació en què fou creada la Vita Christi, que és
la meitat del segle XIV fins a finals del segle XV, adaptar-la al context valencià. Hem dit que els manuals de meditació són manuals dirigits a cristians de qualsevol condició. D'acord? Per tant, l'obra de Joan Roís de Corella, el cartoixà de Joan Roís de Corella, també s'adreça a aquest tipus de cristians, en aquest cas, als valencians de qualsevol condició. Veurem com Joan Roís de Corella incorpora glosses, al·legories, de collita pròpia o d'altres textos teològics que ell coneix, dirigides, evidentment, als religiosos. També veurem com Joan Roís de Corella incorpora glosses dirigides als cavallers. Tenim en compte que el cartoixà s'edita entre l'any 1495 i el 1500. Però el fet que s'edite en aquesta època no significa que Corella no treballara abans amb l'obra. De fet, tot fa pensar, per certes referències temporals i sobretot pels temes, que Joan Roís de Corella començaria a treballar amb la Vita Christi, amb la reformulació i adaptació de la Vita Christi, aproximadament a començaments de la dècada dels 80, del 1480. De fet, justament, és este el període, l'any 1481 i 82, en què trobem Joan Roís de Corella ensenyant teologia als laics i a qualsevol que volguera acostar-se a la sala de la ciutat de València. Uns ensenyaments pagats, en aquest cas, pels mateixos jurats, per tal d'oferir formació a cristians de qualsevol condició. Està testimoniat que havia d'explicar concretament els evangelis i els actes dels apòstols, la qual cosa ens fa pensar que, evidentment, una de les eines principals que utilitzaria Joan Roís de Corella seria justament la Vita Christi. I ell mateix s'adonaria que determinades qüestions podrien ometre's d'aquesta Vita Christi per a aquells cristians que tenia davant, aquells valencians de finals del segle XV, i altres temes necessitava incloure'ls. Es dirigeix, com he dit, determinades qüestions als religiosos, però també es dirigeix als laics. Entre els laics trobem que Joan Roís de Corella es dirigeix cap a la cavalleria, intentant oferir un model de cristià virtuós, de cristià que complís i que seguís exactament igual com trobem en la sepultura de mossèn Francier Aguilar, eixes virtuts cristianes, tant les cardinals com les teologals, i ofereix també una imatge d'un cavaller màrtir. Per què d'un cavaller màrtir? Un cavaller que fins i tot dona la vida per la religió. Tenim en compte que els anys 80 del segle XV són els anys de la Guerra de Granada, quan els reis catòlics exigeixen, demanen als cavallers implicació en aquesta guerra de croada. Per tant, Joan Roís de Corella, al cap i a la fi, el que fa és seguir les directrius que en aquell moment s'estaven donant a la cavalleria. D'altra banda, hem de tindre en compte també que els manuals de meditació, i la Vita Christi ho és, i el cartoixà ho és, intenten donar consells pràctics del dia a dia per tal que el cristià esmene la seva conducta i a través de les bones accions pugui arribar a la vida eterna, a salvar l'ànima. Això ja ha estat estudiat a bastament, és l'anomenat cristocentrisme pràctic. Dins d'aquest cristocentrisme pràctic, és a dir, la vida de Jesús com a centre i recerca dels models de conducta per als cristians, trobem que Joan Roís de Corella es dirigeix explícitament a una de les minories socials d'aquell moment. Estem parlant dels jueus conversos i fins i tot d'escriptors jueus. Per què es dirigeix a ells explícitament? Tenim en compte que estem en un context 1480 en el qual el tema jueu està damunt de la taula, fins al punt que
Al 1492, com tots sabem, es produeix l'expulsió dels jueus, d'aquests jueus que no s'han volgut convertir al cristianisme. Per tant, d'una banda, Joan Roís de Corella es dirigeix explícitament als jueus que s'han de convertir, explicant-los que la seva fe, evidentment, no és la fe vertadera. Per això, veu de la teologia dels seus dos mestres, que són Joan de Rocafort i Jaume Pérez de València, els quals, hebraistes, el que intenten és justificar l'actual religió cristiana com una continuació i una descoberta de les antigues tradicions jueves. De tal manera que hi ha un contínuum des del judaïsme fins al cristianisme en el qual el cristianisme ha descobert l'autèntica veritat de l'Antic Testament. Joan Roís de Corella això ho explicita d'una manera molt clara amb una relació d'igualtat entre els antics jueus i l'actual Església. De fet, vaig llegir-vos un passatge del text del Cartoixà en el qual es mostra claríssimament aquesta relació d'igualtat. En aquest cas està glossant el passatge del fill pròdig i Joan Roís de Corella afegeix: diu lo pare al primogènit fill, el fill pròdig torna a casa i en la tornada a casa trobem aquesta al·legoria, quan el pare rep el fill pròdig. Diu lo pare al primogènit fill que molt amava: fill meu, poble judaic, per especial gràcia elet entre tots los altres. Totes les mies coses, la llei, los profetes, misteris i figures, totes són tues. Jo, de la tua generació, he pres carn humana. Dius veritat que en res no m'has desplagut, que amb tot que generalment fossin mals e pèsims, però tots temps fon la Santa Sinagoga, així com és ara la Santa Església, en nombre de bons congregada. És a dir, exactament igual de bona era la sinagoga antigament com actualment és l'Església. D'acord? Clar, això en un context en què entenem encara hi ha sinagogues, implica evidentment una voluntat de conversió, de donar arguments als jueus per tal que es convertisquen. A partir del 1492, com sabem, els jueus són expulsats i tan solament se'n queden en terres valencianes aquells jueus que havien accedit a la conversió al cristianisme. Recordem que estem en una societat en què tot el món coneix qui són aquests jueus conversos. I no poques vegades ho testimonien diversos assentaments ben estudiats de la València tardomedieval. Estos jueus, estos conversos, eren coneguts, eren assenyalats i no poques vegades estaven sota sospita de conservar les seues antigues tradicions, les jueves, i per tant de mantenir una tradició traicionant la seva nova fe, que és la cristiana. Joan Roís de Corella, ja ho han testimoniat estudis de Tomàs Martínez i de López Quiles, Joan Roís de Corella es dirigeix, intenta donar pautes i arguments de conversió de manteniment de la seva fe, de la seva nova fe, la cristiana, a estos nous jueus convertits. Com ho fa? Sobretot d'una manera claríssima, i és incloent-los en peu d'igualtat dins de l'Església Catòlica. Tenim en compte que al cap i a la fi de jueus conversos l'Església n'havia tingut sempre. Fet i fet, ho hem vist fa un moment, els jueus, l'Església naix del poble jueu. D'acord? Naix del poble jueu. I per tant és completament habitual, normal, que puguen haver jueus que es convertisquen i que siguin jueus i que siguin cristians en peu d'igualtat de la resta. Fet i fet, trobem també en el Cartoixà una altra al·legoria
En aquest cas, l'al·legoria ve dirigida en l'entrada de Jesús a Jerusalem, en el passatge evangèlic de l'entrada de Jesús a Jerusalem, i el que està explicant Joan Roís de Corella és, a través d'una comparació, és què signifiquen, qui són aquelles persones que estenen la seva roba en el camí per a rebre a Jesús. D'acord? I l'al·legoria parla així, diu: aquells qui los vestiments i robes en el camí estenen són los gloriosos màrtires, els màrtirs, qui los cossos per honor del Senyor donaven al martiri, e de les ànimes los despullaren, posant-los en el camí d'exemple que segueixen aquella senda per anar a la Jerusalem superna. O són, està referint-se a aquelles persones que reben Jesús i estenen els seus mantells per a elaborar aquesta catifa gloriosa per on entra Jesús a Jerusalem, diu, o són els jueus convertits, qui es despullaren de la llei vella e deixaren en la carrera als que après vendrien, no que la visten, mas que la calziguen, e que per ella aprenguen el camí de venir a la Santa Església, Jerusalem. I després diu, i encara los gloriosos confessors les vestidures en el camí estenen quan la carn per abstinència castiguen perquè el Senyor hi reposi. Per què és important aquesta glosa? Perquè hem de tindre en compte que els jueus convertits, si bé com exigeix Joan Roís de Corella, han de deixar darrere la seva llei antiga, d'acord? És a dir, com diu així, han de calcigar, xafar la seva religió jueva, situa estos jueus convertits ni més ni menys entre dues de les figures cristianes més importants, entre els màrtirs i els confessors. D'una banda tenim l'al·legoria dels màrtirs, d'altra vegada tenim l'al·legoria referida als jueus convertits i per últim tenim l'al·legoria referida als confessors. Què significa això? Això significa, òbviament, que Joan Roís de Corella intenta, davant dels cristians antics i davant d'estos nous cristians, que eixa minoria siga considerada en peu d'igualtat amb la resta dels cristians convertits. Este fet és un fet nou que implica eixa modernitat en l'obra de Joan Roís de Corella, eixe avançament fins i tot al protestantisme, i que no trobem en altres autors d'este període.